La temporada anterior va ser una temporada molt dura, a més ens va acusar moltíssim les lesions. Tampoc vam tenir la sort de poder demostrar una competició on tot el resultat fos realment net al 100%. La temporada 2019 ja és història i el 2020 s'inicia aquest diumenge al Palau d'Esports Granollers amb el territorial. Amb la humilitat i el respecte cap als grans rivals, l'objectiu és clar, lluitar per tornar a superar el Girona. Validar el títol de fa 2 anys seria una mica l'objectiu. Més enllà del resultat estrictament esportiu, Planiol creu que tenen la responsabilitat de seguir fent créixer aquesta modalitat esportiva, que està evolucionant cada any més. Uns grups de show que cada temporada compten amb més adeptes i que l'entenen també com un espectacle. Volem anar també una mica més enllà. Penso que al darrere s'ha muntat ja tota una història esperant aquests espectacles. Aleshores també és donar una miqueta aquesta imatge, no? Aquesta nova idea, i que la gent en pugui gaudir. Després del domini del Girona la temporada passada, enguany el CPA Olot considera haver-se tret la pressió de guanyar temporada rere temporada, a més a demostrar que en aquesta modalitat no hi ha res regalat i que el nivell puja de forma continuada, un aprenentatge que les olotines van haver de fer la temporada passada. Aleshores s'ha de saber guanyar, però també s'ha de saber perdre, i és interessant i és molt important quan passen aquestes coses, el saber tornar a remuntar i el saber tornar-se a posar les piles. Aquesta temporada jo crec que fins i tot ens ha anat bé el fet de no aconseguir aquest primer lloc, perquè a part de que ens deixa en certa manera respirar, la gent també veu que no és un lloc regalat. Un dia abans, però, aquest dissabte, els diversos equips del CPA Olot faran la presentació oficial de les noves coreografies a casa. Serà el dia de desvetllar el secret millor guardat de tot aquest temps. De moment ja se sap que la coreografia del primer equip es diu Trampa Mortal.